obrim, creuem, descreuem i punta. Ara farem un pas lateral del peu dret a la dreta i un taig del peu esquerre al costat del peu dret. Taig. Un pas lateral del peu esquerre a l'esquerra i un taig del peu dret al costat del peu esquerre. Taig. Ara anirem enrere, caminant, farem 3 passos amb la dreta, l'esquerra i la dreta. Dreta, esquerra, dreta. I farem un hook del peu esquerre per davant del peu dret. Hook. I ara anirem endavant, farem 3 passos. Pas amb l'esquerra endavant, un lock del peu dret per darrere del peu esquerre, pas i un escap. Ara farem 2 tacs, primer amb la dreta i després amb l'esquerra. Punta, baixet, punta, baixet. I uns llaços del peu dret donant un quart de volta cap a la dreta. Creuem, un quart, pas i els juntem. I per acabar farem un pas endavant amb el peu dret, un escap, un pas amb el peu esquerre i un escap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.